Bueno, i mentre estem escoltant aquesta música de l'any 2008, tenim aquí ja el nostre convidat d'aquest espai d'aquí de gent d'Es Castell a Ràdio Es Castell com no. I bueno, anem a veure com funciona això. Molt bon dia, Xavi. Hola, molt bon dia a tots. Ell és en Xavi Pons Cladera i bueno, és d'aquí d'Es Castell. Us presentes un poc la teva data de naixement, la teva família, la teva infantesa, un poquet. Sí, bueno, el primer és que moltes gràcies per convidar-me a aquest matí aquí amb vosaltres. Venir a Ràdio Es Castell sempre és un gust i bueno, pues la veritat és que estic molt agraït i molt content d'estar a casa. Bueno, jo sóc en Xavier Pons Cladera, soc d'Es Castell, com tu bé dius. Pues, mon pare i mon mare són Àngeles Cladera Miret, en Jaume Pons Tudorí, tinc una germana, na Maria Pons Cladera, i dues nebodes moníssimes, na Paula i na Blanca. I bueno, pues d'Es Castell de tota sa vida m'he sentit a dir que tant per un costat, per sa mamà, l'avi meu i sàvia meva, pues, en Pedro Cladera i na Esperanza Miret, i per part del papà, pues, l'avi Joan i sàvia Maria. I imagina un des carrer Sant Jaume, de part de papà, i de part de mamà de Sant Aleix. És a dir, que encara que l'avi era Pollencí, que tenia el cor dividit entre, lògicament, tota la família meravellosa que va crear, que és Castell, però després, clar, també tenia tota la família que va deixar tots els germans i tothom que esteien a Pollença, no? I que estan a Pollença, perquè tenim molt de família, no? Però, vamos, des Castell de per tots els costats. Tu vas néixer, bueno, supos que a la residència com tothom? Sí, però molt petit vaig viure els primers 2 anys i mig al carrer Sant Jaume, és a dir, que de naixement d'amor, però des Castell, i el millor carrer del Castell, és a dir, Sant Jaume. Però ràpidament ja me'n vaig anar cap a Trebaluja, perquè a Trebaluja tenia un conco molt estimat aquí per tot el poble del Castell, en Nito Cladera, que va ser molts anys president del Club Nàutic del Castell i, bueno, casat amb sa tia Mari, que també tothom la coneixia perquè tenia la botiga de les al·lotes. I, bueno, pues, clar, germà de sa mamà, i veniu a Trebaluja, i, bueno, pues, el papà i sa mamà es van animar i vam pujar a viure a Trebaluja. Jo vaig passar, bueno, pues, la veritat és que fins que me'n vaig independitzar, és a dir, jo des dels 2 anys i mig fins que me'n vaig anar a viure a Mo, que vaig triar Mo per sa feina, després t'ho explic, però, vamos, que tota sa vida visquem per Trebaluja, és a dir, que imagina't quina infantesa, viure a Trebaluja, pues això vol dir bici, cala Rafalet, vol dir animals, vol dir llibertat absoluta, i després venir molt al Castell, lògicament, tots els cosins i tots els amics pel Castell, i anar a escoltes, i jugar pel carrer Sant Aleix, quan baixàvem a veure sàvia i l'avi, és a dir que, pues sí, tota... Aquí, a Castell. Sempre a Castell. Vas estudiar també aquí a l'escola d'aquí o...? No, jo vaig fer... Bueno, sí i no. És a dir, vaig fer quasi tots els estudis a Sant Josep a Mo, i els 2 darrers anys sí que vaig venir aquí a Castell. Vaig acabar a Castell, és a dir, que vaig fer gran part de CGB en aquell moment a Mo, a Sant Josep. Sí, a Sant Josep. Les Corts de Gràcia. En els Corts, sí, sempre. És a dir, des de els 2 anyets fins pràcticament els 2 darrers cursos, 6è i 7è, que vaig venir aquí a Castell, que també me va alegrar molt, perquè ara resulta que tinc un munt d'amics de l'època de Sant Josep, lògicament que encara són amics íntims, però després, clar, els 2 anys de Castell me va donar un munt d'amics i amigues que també encara tenim molt bona relació. Va ser un curs fantàstic, una promoció fantàstica, i tinc molts amics d'aquí del Castell. I què somiaves, Fiet, en Xavi de petit? Qui era la seva il·lusió? Jo era molt somiador, encara ho soc, És a dir, jo... Aquesta pregunta és molt bona. Jo sempre he estat molt... Pues això, molt somiador, no? Jo crec que sempre he somiat molt en naturalesa, perquè jo
per exemple, la metrologia, que és una cosa des de molt jovenet que com a aficionat duc dintre, pues jo supos que sempre somiava en ser pues això, algo del temps, home del temps o tal, però després també per un altre costat sempre he estat molt pallasso, per dir-ho així, i també tenia tintes teatreros, és a dir que jo crec que no me puc queixar perquè tot allò que de petit somiava o feia, pues després de gros, amb una manera o l'altra, pues ho he pogut complir. Ho he pogut realitzar, sí. Tal vegada no com ho pensava, però sí molt implicat, sí. Perquè, per exemple, en la revista útil d'aquest mes ja van llegir un altre diumenge un article teu de sobre quan va caure la neu aquí a Menorca. Sí. I ara tenim els beneficis de la pluja a la primavera a Menorca. Sí. O sigui, també ets col·laborador d'Útil, amb articles molt interessants. Sí, fa anys que m'ho van demanar i hi ha en Xavi que ho du, que mos coneixem de fa molts anys i sempre m'anava darrere, vinga, per favor, i ja fa, no sé, ja deu fer 2 o 3 anys que cada mes, mira, tens la sort d'obrir una finestra a la metrologia, que ja que dic a Menorca i a Castella en concret, agrada molt, és una afició, jo al final és com aficionat, totalment aficionat, però m'ha donat moltes alegries, perquè ja de molt jovenet col·laborava en TV3, vaig poder conèixer, tenc una certa amistat i un cert carinyo amb en Tomàs Molina, amb en Francesc Mauri, amb tots aquests homes del temps de TV3 i després he col·laborat molt també amb IB3, amb els 5 dies, amb na Sílvia, que segur que et sona, aquesta reportera dels 5 dies, menorquina de ferreries fantàstica, amb el diari Menorca, vaig tenir un blog digital que també molt content i després amb aquest món de la ràdio, que la veritat és que m'encanta, per això quan me vas convidar a venir a la ràdio del meu poble vaig estar molt content, perquè jo soc també d'una manera aficionada, però soc molt animal de ràdio, duc ja 3 o 4 anys o 5 donant el temps a Onda Cero Menorca, diàriament tenim un espai que al final xerram de tot menys del temps i després altres ràdios que també col·labora amb elles quan me necessita qui sigui, perquè tampoc estic fermat en ningú, és a dir que... Però sempre és sobre la meteorologia o altres temes com culturals o viatges, per exemple? Doncs mira, si hi ha qualque oient que mos escolta i escolta Onda Cero, per exemple, sabrà que xerram de tot menys del temps perquè té una història molt polida, allò de la ràdio, i és que na Diana Font, que sabeu que és una de les ràdios femenines, una de les veus, sí. Una de les veus femenines de la ràdio menorquina, tenim una amistat, en aquell moment mos coneixíem molt arrel del teatre, perquè com a cap de comunicació del Principal me tocava explicar que tindríem cada setmana, no? I arrel d'allò va arribar la pandèmia i me va dir Xavi, tenemos que montar un programa, ayúdame en pandèmia, i van crear un programa que es deia, un espai dins el seu programa que es deia Mal tiempo buena cara. I aquest espai ha sobreviscut tots aquests anys i al final que van donam el temps, perquè el donam, però al final que van xerrant de tot menys del temps, vull dir, aquesta setmana han xerrat del papa i la passada de no sé què, és a dir que, però és un programa divertit, improvisat totalment, és a dir, sense guió, lògicament jo funciono molt així, funciono molt sense guió des de la improvisació i és molt divertit. I amb la SER ara, després quan ho hilem tot, que ara estic en una altra feina, que els divendres tenim un espai de viatges. Viu el món en viatges Magón i els divendres, més sí, més no, cada divendres tenim 15 minuts on xerram de destins de viatges i tal. I després això és molt divertit perquè queda posat com un post, que avui en dia està tan de moda això del post i tal, i agrada molt, queda posat allà com un post i tu tens com un post de viatges. Bueno, doncs acabes els estudis primaris, continues estudiant? Sí, faig batxillerat en el Pasqual Calbó i després, quan cap al batxillerat, aquí ve una de les primeres decisions importants i vitals de la meva vida, que era que jo me n'anava a estudiar a Barcelona en principi ho tenia tot així mirat per anar-me'n a fer geografia, perquè sempre m'atirava molt el de la meteorologia i tot això, però aquell estiu inauguren el Teatre Principal d'Amor i el 2001, i jo de 9 anyets començo a fer feina en el teatre des del dia 1, des del dia de la reinauguració del teatre, per dir-ho així,
comença a fer feina allà. I per coses de sa vida comença d'acomodador, de baix de tot, d'acomodador i de porter i de lo que tingués que fer, perquè eren molt jovenets, però la cap de sala que va durar molt poquet, va durar molts poquets mesos, es posa malalta i des de l'Ajuntament de Maó me van demanar si volia fer de cap de sala. I clar, i allà va haver aquesta cosa de que vaig proposar que me quedaria amb la promesa que seguiria estudiant, perquè això sí que es ve que sempre... Jo tinc molta sort dels papàs que tinc perquè sempre m'han apoyat molt en tot el que faig. És a dir, en totes les decisions... Molt important. Sí, i en totes les decisions vitals, personals i professionals sempre m'han recolzat i mai m'han tallat les sales. És a dir, m'han donat molt bons consells, rotllo, estudia, fer això, fer allò, però m'han deixat triar. I ara en 45 anys, la trajectòria, no puc més que donar-los les gràcies, perquè lògicament si haguessin estat pares d'aquests impositius, rotllo, tu tienes que estudiar esto y punto, o tens que fer això i punto, pues a vegades no estaria on estic i estic molt feliç, que això també és el més important, no? Però reprenent això que t'explicava, quan començ com a cap de sala en el principal, m'apunten els ramis a fer un grau superior d'informàtica que no he emprat mai en sa vida, també ho tinc que dir. És a dir, jo vaig seguir estudiant, però la veritat és que d'informàtic res, perquè després dins el principal mateix, ja ràpidament, ja de cap de sala, després vaig passar a cap de comunicació i ja els darrers anys depèn de les gerències programador, estic dins l'associació de programadors culturals de les Illes Balears, vaig anar a Madrid totes les vegades que me van deixar, per dir-ho així, perquè clar, tenies que... a Madrid hi ha una cosa que és la Red Nacional de Teatros, que nosaltres hi estèiem, i fan cursos cada estiu. Tots els qui podia, jo m'apuntava tot el que podia, vaig fer de cap de sales, de protocol, vaig fer de creacions de nou públics, i així vam anar passant els anys fins a 23. Quasi res. Que es diu de veres, és a dir, vaig fer fins novembre de l'any passat nosaltres, vaig estar al final de cap de sala i director de comunicació del principal i gerent en funcions quan també es va necessitar. Vull dir, entre gerències també gerent en funcions. I quina escola? Vull dir, a part dels coneixements, es tracta amb molta gent diferent, creatius molt diferents, no? Sí. Actors, cantants... Sí, el teatre ha estat una escola en si mateixa perquè també saps què passa? Que, clar, jo era molt jovenet, en el teatre són molt poquets i després en ser un teatre municipal això vol dir que a cada canvi a cada elecció de govern clar, hi havia canvis de gerències, canvis de regidors, canvis de tot. Què passa? Que és una feina que estàs molt acompanyat per el públic, per els artistes i tal, però també a la vegada t'haces molt tot sol i tens que aprendre tu i créixer tu. És a dir, no tens ningú que te mostri, per dir-ho així, no? I mos teníem que formar molt nosaltres mateixos, no? I ha estat una gran escola, no només per tots els cursos i tot el que vaig poder aprendre, sinó perquè tu imagina't que des dels 19 anys fins als 43, òpera, música, teatre, dansa, ponències de tot tipus. Clar, jo a vegades després, ara vist en perspectiva, ho veig i dic, ostres, és que, clar, he vist moltes coses, he tingut la sort de veure moltes coses, no? I això, vulguis o no, t'agradi o no, fa que, que fa créixer com a persona, efectivament, no? I després, sobretot, grans amics. És a dir, el món cultural de Menorca, des de Ciutadella fins a Mo, jo estic supercontent de tota la gent meravellosa que m'he enduit. És a dir, la part més positiva d'haver fet feina ja ha estat el públic, meravellós, i que tinc molta relació amb moltíssima gent gràcies a, imagina't, 23 anys allà, i sobretot també a tots els artistes. I jo sempre dic una cosa, i és que, i això no me cansaré de dir-ho,
Jo, a més, com a cap de comunicació feia les visites guiades, he fet visites des d'en Javier Solana fins a, d'igual, a una senyora gran que venia de Múrcia, no? I jo sempre dic el mateix, Menorca és un generador de cultura tan brutal, tan meravellós, i amb gent que altruistament fa tanta feina que és abrumador, no? I jo he tingut la gran sort de tenir, no sé si atrevir-me dir amistat, però sí de tenir, a més, assiduament un contacte amb artistes com en el seu moment a Concha Velasco, encara ho tenc amb el seu fill, amb en Manuel Velasco, o amb en Gutiérrez Cava, o amb Antonia San Juan, o amb gent que venia i te passaves mòbil i després anàvem a sopar i te felicitaven pels cumpleanys, imagina, vull dir, relacions molt polides amb gent de fora, però que per jo, quan venien al teatre, eren, si venia el grup Sant Miquel de Ciutadella i venien a Concha Velasco la setmana després, el trato que tenia que rebre un i que tenia que rebre l'altre era exactament el mateix, perquè al final tots són persones, no? I aquest trato polit, proper, la veritat és que m'ha deixat un pozo d'amistats molt polides i que estic molt, molt, molt content d'això, és a dir, és del que més content estic, la veritat. Què recordes amb més il·lusió? Quin contacte? Nacional, internacional, de Menorca, de les Balears? És que, mira... Ja sé que han passat moltes persones, però alguna cosa que te vingui així... I no me voldria deixar ningú, perquè la veritat és que és molta gent. Jo, des d'en Joan Pons, que jo he tingut molt bona... tenc molt bona relació amb en Joan i amb la seva filla, amb la Joana, i la veritat és que tinc unes fotos divertidíssimes amb ell de qualcom que ha fet i la veritat és que he estat a casa seva, he tingut la sort d'estar a casa seva i la veritat és que és crec que ha estat una de les figures més importants, o en Simón Orfila, ara xerrant d'òpera, però després en teatre, això, o per exemple, jo li tinc molt de carinyo a Corilla de Menorca, en Diego Dubón ha estat molts anys president, els meus concos hi han cantat i hi ha associacions totes, ara moments, acord, és que és això, saps? No me'n vull deixar cap, però és que de Menorca t'ho juro que no te podria dir una, perquè he vist espectacles tan polits i tan ben fets que a vegades duiem coses de fora que tu dius, però per què duim alguna de fora quan aquí hi ha molta qualitat. Hi ha una qualitat extraordinària. El que passa és que, lògicament, com a teatre públic tu tens que dur de tot, no? I després, per exemple, a les èpoques que vaig tenir la gran sort de programar, èpoques que tal vegada duien aquells grans concerts d'en Sergio Dalma, d'anar Luz Casal, d'anar un artista que t'agrada molt a tu, ara m'ha vingut a la ment, d'Anna Dulce, que tu vas tenir la sort de conèixer. Vostra, sí, perquè sense la vostra ajuda, evidentment, no es fes, perquè vaig tenir gent que va dir que no al final, i si no hagués estat per vosaltres i per n'Aurora. N'Aurora Wright, que mos l'estimem molt, és a dir que, tots aquests grans artistes que... I el Balla d'aquí del Castell també m'ajuda. I el Balla del Castell també, i no, jo, per exemple, mira, un concert que record amb molta estima, molta, per posar-ne un, les podrien juntar en dos, tant en Joan Manuel Serrat com en Joan Pons van fer dos concerts a benefici de Ghana, amb el Padre Bonet. I aquests dos concerts del principal, que es van omplir fins a bandera, són dos dels concerts que record amb més carinyo i amb més emoció. Per els personatges i per el motiu, imagino. Per les dues coses, és a dir, en Serrat damunt l'escenari ja és un orgull, o en Joan Pons, i després per motiu, aquest motiu, me'n record el Padre Bonet que li es va posar com una manta, cada una així d'aquestes... Típiques d'allà, no? Típica d'allà, i són concerts que... Jo he plorat molt entre bambalines, jo soc molt llorica i m'he emocionat moltíssim, no? I han estat espectacles meravellosos. Després, mira, te puc dir que fa 2 estius van tenir els Premis Max, jo encara hi feia feina, i van tenir els Max, que són els Oscars del teatre espanyol, no? I va venir Televisió Espanyola i va ser un gran muntatge i m'ho vaig passar molt bé, però per exemple, si me tingués que quedar en qualque espectacle, doncs quasi me quedaria amb aquests més propers, més nostres, més emocionants, no? I les ponències que s'han fet, hi ha hagut alguna que t'hagi...
Va haver una època que venia... Saps aquest jutge de menors? Hi ha un jutge molt famós... Sí, però no me'n recordo el nom jo tampoc. Jo no me'n recordo el nom, però segur que molts dels nostres clients sabran qui és. És un jutge molt mediàtic. Ara està com a més... Ara que ho pensa està més desaparegut. No el veig tant. Bueno, també haurà tornat gran. Però venia aquest jutge a donar xerrades sobre la joventut, sobre esperits, que avui en dia estan més presents que mai, de les xarxes socials, de totes aquestes coses, no? També del comportament a vegades de... ell contava casos a vegades de fills que agredien els pares, coses un poc surrealistes però que després passen més del que ens pensam, I me'n record que aquestes xarles eren superinteressants i el teatre s'omplia que una de les vegades van tenir que encendre les teles del hall perquè la gent es va quedar pel hall i me van impressionar molt, és a dir, que la veritat és que sí. Després han tingut ponències de tot tipus perquè han tingut des de premis, des de xarles d'òpera, de molt de tipus de coses, però record amb especial impacte és d'aquest senyor que explicava coses molt, molt interessants. Després cercarem el nom. Sí, després cercarem el nom, perquè... I si me ve te'l diré i me'n record, però és que ara no me ven el cap. Si tornem, ara tornem enrere, si tornem a la meteorologia, tu donaves estatus de pluja, d'humitat, de... Sí, és a dir, a casa, a Treballuja, hi ha una estació amb un pluviòmetre oficial, és a dir, a Treballuja es pot medir la pluja amb un Kellmans, que és el pluviòmetre, perquè te facis una idea. Ara tots venen digitals i aquest és encara d'aquells que tens que anar, tens que obrir, tens que treure el potet i tot això. Si te soc sincer, el qui més... Mira, mo mare, Juez Calatayud, veus que bé? Bé, que escoltin. Veus tenim oients? Sí. Juez Calatayud, molt bé, sí, efectivament. Aquest és el jutge del qui xerrava, si el cercau per YouTube té ponències molt bones. Reprenent-lo de la meteorologia, tenim aquest pluviòmetre oficial, però tinc que reconèixer que mon pare és el jefe, de l'estació, perquè jo me l'he mirada molts d'anys, però fa molts d'anys que ja no vic a Treballuja i ell encara segueix apuntant i t'ho passa, no? I m'ho passa i ell segueix apuntant les dades, és a dir, que el tenc mesquí ja mesquí no perquè li agrada, però que ell m'ho passa puntualment, o quan ha fet una tormenta grossa i me demanen dades de la tele o del diari Menorca, que sobretot quan hi ha èpoques de danes i això a vegades me criden i escrivint qualque cosa conjunta o onades de calor, sempre li demana a ell quina temperatura ha fet a Treballuja, perquè sembla mentira, però de Treballuja, per exemple, en el centre del castell o en el centre de Mo, hi ha canvis, és a dir, nosaltres ja fa bastants d'anys van tenir una tempesta de les més violentes que han tingut a principis just antes de Gràcia, que va deixar pràcticament 150 litres en un parell d'hores a Treballuja, al castell. I va, és a dir, a Treballuja, és que sempre estic acostumat a dir a Treballuja és Castell, per no confondre, però vull dir a Treballuja. I tot vegades a Castell en van caure 60, i a Treballuja, que està a 3 quilòmetres, en van caure 100 més. I Menorca, una de les coses meravelloses que té la meteorologia de Menorca és aquesta variabilitat amb poc espai de quilòmetres, no? Que de sobte te pot estar ploguent un desastre. A prop de Treballuja me va agafar un cap de fibló que va tornar tot negre, jo anava amb el cotxe, vull dir... Veus? Vaig escoltar una pedrada en el cotxe i dic, socorro! Sí. I una altra, un raig, vull dir, damunt del cotxe. Sí, te va caure... Veus? És que és molt curiós perquè hi ha tempestes molt violentes. Nosaltres, la Mediterrània, l'època de tempestes severes va d'entre finals d'estiu fins a novembre, més o menys. Ara també és època, vull dir, ara, per exemple, demà, justament tenim una alerta groga per tempestes a Mallorca i a Menorca, no? I és perquè, ara ja comença a haver més radiació solar, la mà s'escaufa, la terra s'escaufa, i, el sol, la mà, tot això té molt que veure, no? Un altre dia, si vols, perquè tampoc no vull enrotllar i ni vull ser plasta, però, definitivament que la mà, estar envoltats de la mà, és el que ens produeix aquestes precipitacions tan bèsties i tan violentes. Què passa? Que com Menorca és molt petita i a vegades aquestes tempestes, si són d'una extensió molt grossa, toquen tota l'illa, però a vegades pot créixer una nivolada
i, com hem vist, per exemple, aquest any passat, deixar una torrentada a Mercadal, deixar mig inundat l'O, i en canvi el Castell va ploure, perquè va ploure, però també es ve que l'orografia del Castell fa que tot se'n vagi a les fonts, o tot se'n vagi a la mà, i ells no, ells estan en el centre. Però sí que es ve que tal vegada hi havia 50 o 60 litres de diferència, que això és moltíssim, és a dir, que un puesto te'n caiguin 150 i un altre te caiguin 100 és bèstia en els dos, però us asseguro que 50 litres més, caiguts en 10 minuts, és moltíssim més, no? És a dir, i jo crec que el meravellós que té la illa és aquesta variabilitat meteorològica dins un territori tan petit, que a més tenim que cuidar, perquè la veritat és que... Ens estem passant en cotxos a tope. Sí, i ja no només en cotxos, sinó i no xerdo més a Menorca en si. Bueno, jo ho dic perquè per cotxos és molta gent que treu aigua d'en terra, sí. Molta gent que embruta. Això sí, això totalment d'acord amb tu. Per exemple, Menorca és un punt sensible del canvi climàtic. Vull dir, es qui negui, a l'any 2025, es qui negui el canvi climàtic, pues segurament és perquè no sé, o per interessos, o per ignorància, o perquè... No viu a la Terra. Efectivament. Vull dir, allà ja no és un parloter, és una demostració científica que el món se calenta i justament la Mediterrània és un dels punts vermells, un dels punts crítics del món, És a dir, estem xerrant de nivell mundial, Els experts, quan xerren de canvi climàtic, mostren la Mediterrània com que un mar que et sobrecalenta, un mar que quan se sobrecalenta provoca aquestes tempestes torrencials, un mar que quan se sobrecalenta mor flora i fauna, i neguent a el que tu dius ja d'una manera més local, està clar que una superpoblació vivim del turisme i això no ho podem negar, és a dir, que té que haver un equilibri perquè, lògicament, a picar pedra i a treure pedres de cantera i a sembrar patates tots, això no hi tornarem, i a fer sabates i mobles, ojalà, però no ho farem. És a dir, que vivim del turisme, l'únic que sí que és bé que tenim que lograr un turisme sostingut. Per què? Perquè si tu ara xerrant d'un punt molt concret, però, per exemple, l'aigua, Menorca té l'aigua dolça que té. No té rius, no té... És a dir, no pot haver un trasbals, no pot haver res. Què passa? Que si un hivern és sec i una primavera és seca i arriba l'estiu i tots mos posam a veure, és a dir, i quadriplicam la població menorquina i mos posam tots a veure, des de luego, els aqüífers malament. I els aqüífers, quan baixen d'un cert nivell, és a dir, quan ja baixen tant, s'escola l'aigua salada de la mà i ja queda inservible. I això molta gent no ho sap, és a dir, que hi ha que cuidar molt l'aigua, hi ha que estalviar molt amb aigua, això és claríssim. Sí. No, i això, vull dir, i a part no, jo crec que també ens estem passant un poc amb els cotxes de lloguer, per exemple. Sí, després ja seria un altre tema en quant a això mateixa, massificació, turisme, tal, i mireu si està tot interconnectat, que el canvi climàtic té molt que veure amb això, perquè resulta que les temporades s'allarguen. És a dir, les temporades, la gent ja comença a fer bon temps a finals de març i ja fa bon temps fins Nadal. Això vol dir que cada vegada veiem que, més gent i més temps. I més temps, i està molt bé, perquè tothom té que menjar i que la restauració estigui oberta 8 mesos, en més d'estar oberta 3 o 4, doncs, molt bé, perquè hotels, restauració, tot això dona de menjar a moltes famílies, no? L'única cosa que té que haver és no podem morir d'èxit, si en poques paraules, saps? També es ve que ara, xerrant justament de l'altra feina, que després t'explicaré el canvi de feina i tal, però si m'ho anem d'un lloc a l'altre, també es ve que ara una de les tendències que s'observa és que tal vegada la temporada alta, això és un article molt interessant que surt avui, que he llegit avui de matí justament, que la temporada alta s'estanca un poc i s'obre la temporada mitja, és a dir, que segurament veurem a la llarga un creixement en els mesos de primavera i tardor, però donat per aquest bon temps, i a més aquest bon temps ens el dona el canvi climàtic, és a dir, per això dic que al final unim tot i és així, vull dir, de cada vegada ve més gent en primavera,
li agrada més a la gent venir a octubre o novembre, també és bé que te pot fotre una ruixada i te pot fer fred, però en termes generals de cada vegada tenim com a dues èpoques, no? Com a 3 mesos de fred i de mal temps i després un munt de mesos de més o menys bon temps. Bon temps, sí, tant, perquè jo ho not bastant i això no m'agrada massa la calor, perquè el meu cos i la meva pell no són bons per això. Això un anem abocats un poc en això. Sí, no, jo tinc nebots que diuen que es volen al nord ja a viure, que viuen sobretot a Mallorca, que també s'està posant guapa. Bueno, doncs nosaltres... Bueno, no vull adelantar-me, però ara t'explicaré, perquè nosaltres, això és una tendència que tenen els menorquins, efectivament, a viatjar molt a puestos freds. Clar, normal. Sempre cerques el que no tens. Això és. Ratllem un poquet de l'article que s'ha escrit aquest mes sutil dels beneficis de la pluja de primavera a Menorca. Vinga. Bueno, no el tinc davant, encara no te pensis. Vale. Bueno, pues la pluja de primavera a Menorca no només és benvinguda, sinó que necessària per mantenir l'equilibri natural i preparar l'illa per als mesos més calorosos. Efectivament. Bueno, sí, al final és un poc... És que ja he escrit es de maig i es de juny, perquè com viatge tant ara, les deixo escrits perquè si no se me passen. No, doncs un poc és el que xerràvem ara, és a dir, moment de que té que ploure, moment on Menorca necessita aigua, el camp necessita aigua, ara, de més, perquè després més en van malament, i a més una aigua ben quiguda, i pues, efectivament per preparar-nos per l'època més seca, perquè després el que és des de Sant Joan fins a finals d'agost bueno, pues, són 2 mesos i pico de sequera, d'una època de poca d'aigua, i després us diré una cosa, que si al final a finals d'agost cauen 100 litres, és que aquests 100 litres molta gent diu no, però si després plou molt, no, és que saps què passa? Que la terra està tan seca que aquests 100 litres patinen, literalment, podríem dir patinen per damunt la terra, l'aigua no s'escola i no serveixen de res. L'únic que fan és degradar el territori, és a dir, degraden, lleven terra i l'envien cap a la mà, i no absorbeixen, és a dir, la pluja ben quiguda és la d'ara, la pluja que durant 3-4 dies va caiguent, que cauen 10 litres avui, 20 demà, 5 demà passat, i aquests litres empapen la terra, fan que la terra es vagi, les capes principals es vagin banyant i després això mateix mantenen humitat i s'escolen cap a baix i arriben a aqüífers. Però 100 litres quiguts en el mes d'agost us puc assegurar passen de llarg, efectivament, passen de llarg, tu ho has dit perfecte. Molt bé, doncs tornem enrere, hem estat en el teatre 23 anys de la teva vida, i com fas el canvi del teatre principal a ser director comercial de Viatges Magón? Bueno, jo feia ja 5 o 6 anys que col·laborava amb Magón fent viatges a Nova York. És a dir, durant les meves vacances, jo a més tot això m'ho vaig mirar molt perquè, bueno, clar, quan fas feina en administració pública tens que mirar molt bé. Nosaltres, per exemple, en els principals, l'única persona que tenia dedicació exclusiva era la gerència. Això donava a entendre que nosaltres, el personal, durant les vacances, tu podies fer altres coses, altres activitats o el que tu volguessis. I jo sempre m'aguardava 10 dies de les meves vacances perquè, bueno, Viatges Magón era mecenes del principal, coneixia molt en Biel, Pons, que ha estat, bueno, fins fa poc és dueño i és director de Viatges Magón, i me va proposar fer un viatge a Nova York perquè, bueno, jo ja hi anava molt, m'havia duit els papàs, cosins, tal i qual. I, bueno, doncs van començar, i la veritat és que va anar molt bé, jo me'n record, sempre tinc una anècdota amb això, perquè sempre me'n record que quan vam, jo li dic a en Biel, però hi haurà gent, dic, perquè clar, necessitàvem unes 30 persones perquè sortigués el viatge, no? I jo me'n record que vam fer una gran presentació, va venir molta gent i van sortir 63 d'aquests. Sí, res. I jo me'n record que les setmanes prèvies li deia, no, però i si no s'apunta ningú, s'apunten 3 o 4, i ell deia, da igual, no te preocupis, si s'apunten 3 o 4, doncs després ja anarem fent propaganda i tal i qual. La sorpresa va ser que es van apuntar 60 i que aquell any me'n vaig tenir que anar una setmana a l'abril o una setmana a març i una a l'abril, no vaig tenir que demanar, bueno, pràcticament totes les vacances les vaig emprar per aquests 2 viatges, no? I arrel d'aquí va ser, bueno, ara ja avui en dia ja és un clàssic, es viatja a Nova York, i bueno, doncs aquesta relació quedava ja, jo seguia fent feina i tal. El que passa és que 23 anys, des de 9 als 43, molts de canvis,
no és sobre tot lo que reluce, en el sentit de dir que és molt polir fer feina en un teatre, és molt polir fer feina en la gent, però bueno, és un teatre municipal amb molts canvis, amb molta gent que passa, i bueno, pues ja saps que a vegades pues, escolta, les coses te cremen, t'estanques, i jo la veritat és que necessitava un canvi perquè, bueno, pues, a vegades les línies no van cap a un... Jo me considero una persona de bastants de principis i a vegades hi havia coses que pensava que jo ja no... Bueno, que no les veia tal vegada com jo pensava, no? I quan aquestes coses... No era coherent amb el que tu pensaves? Sí, a vegades pues, hi ha coses, no? Quan està clar que totes les persones són diferents i per exemple, jo sempre dic una cosa perquè la gent ho entengui. Si tu estàs a una empresa i durant 25 anys i tens un jefe durant 25 anys, per lo bo o per lo dolent te coneix. Però si tu fas feina durant 25 anys a un puesto i tens 8 jefes, damunt el jefe 8 regidors i damunt els regidors 4 bales i no sé què, bueno, doncs clar, quan jo tenia una posició molt bisagra entre gerències, centres públics, entre no sé què, i bueno, i al final pues, que tu vas fent anys, ja no ets un fiet i arriba un moment que dius necessito un canvi. M'he demanat una excedència, és a dir, que jo encara estic vinculat amb el teatre principal en quant a que una excedència el que vol dir és que jo tenc la meva plaça, la categoria sou, plaça, tot està allà, i la tenc fins al 2027. És a dir, que va passar pel patronat, està firmada i a jo m'aguarden absolutament tot. És a dir, que jo amb excedència, però soc encara cap de sala, comunicació i totes aquelles coses, però el contracte es congela, no? I tens la gran sort de que, bueno, Viatges m'ho coincidia que cercava un director comercial i m'ho van proposar i això va passar pues, al gener de l'any passat, és a dir, vaig agafar les excedències novembre del 23 i al gener del 24, pues res, al cap d'un mes i mig ja vaig començar i duc un any i 5 mesos i pues, superfeliç perquè quan ets una persona inquieta i t'agrada sentir-te motivat i m'agrada molt la feina amb la gent, el contacte, tot això, pues clar, molt de gent de públic o artistes me deien ai, però, i mos deixes i no sé què, jo dic no, però us deixa molta pena, vull dir, no és un... Vull dir, el públic i l'artista i tot això saben que tenim, ja t'he dit, tenim molta relació amb ells, sopa amb molts d'ells, dina amb molts d'ells, tenim moltes amistats, però després a nivell personal necessitava pues, un canvi després de tants anys. I tu imagina't que de passar a veure art i cultura, pues ara la direcció comercial de Magon el que m'adu és a un equip de 22 persones que la veritat és que bueno, tenim l'Olivia, que és la nostra cap, que és una persona meravellosa, les meves companyes, que són un amor, i un equip que, a part de moltes altres coses, perquè a Magon ja sabeu tots, pues, per metges, pues, allà que aclarim els papers, per si te'n vols anar de viatge en família, per tal. Però després tenim una part de creació de producte que són aquests viatges en grup. I jo estic molt implicat aquí dintre, no? A part de després de fer la part comercial i empreses i congressos i anar a cercar pues, tota aquesta gent, perquè nosaltres dins l'empresa tenim pues, un apartat que du empreses, un apartat que du grupos, un apartat que du sèniors, bueno, tot això. Però la part de creació, a part de crear aquests productes, tens la gran sort de després amb un equip de companys fantàstics que són guies, d'acompanyar-los no, en aquests viatges, pues, això que m'adu a que, per exemple, enguany, els de l'any passat, si vols te les puc dir, però els d'enguany ja duc Japó, duc Nova York, duc Marrakeix, dimecres me'n vaig a Irlanda i després me queda... Islàndia, que l'he vist. Això mateix, després me queda Alaska, que ara t'explicaré aquí, farem un parèntesis amb aquest Alaska, i després ve Islàndia, ve Vietnam, ve Argentina, torna a venir a Nova York per desembre. L'any passat, puestos meravellosos com, pues això, com pot ser descobrir Japó per primera vegada, perquè ara l'he tornat a fer i l'any que ve el tornarem a fer, i
bueno, pues, i després també molts de viatges per Espanya, perquè pues, Castella, La Rioja, Extremadura, també, entre tots aquests internacionals d'aquests. I clar, i això també pues, és una meravella, perquè a part de dubte gent meravellosa, i conèixer gent meravellosa, ostres, coneixes cultures, coneixes diferents, sí, països que ja hi he estat i que molts d'ells me fascinen i per això hi vaig, i uns altres pues, que les descobresc amb els propis clients, perquè tinc que dir que nosaltres som guies acompanyants. Nosaltres després, per exemple, perquè et facis una idea, per exemple, Japó, que és un dels que ara està triomfant, no? Pues, a febrer de l'any que ve el repetim, a finals de febrer, principis de març, anem a Japó, amb un grup. Ja tenim alguna gent que mos ho ha demanat i tal, i traurem un Japó. I en aquest Japó nosaltres el que tenim és un guia en destí, és a dir, una persona en destí, que és Narrieko, una lota japonesa, que des del primer dia que arribem a Osaka fins al darrer a Tòquio, i visitant tot Japó, el Monte Fuji, amb una anam a la part rural, tot això, ens acompanya cada dia ella, cada dia. I després nosaltres el que fem és la part de guia acompanyant, on arribant perquè tot estigui bé, les acompanyant des de l'aeroport, bitllets, no sé què. En poques paraules, que tu l'únic que facis és pujar-te a un avió i disfrutar. Exactament. I oblidar-te de tot el que més, no? I la veritat és que si reprenem la part primera que xerràvem d'aquesta part de que tinc uns pares meravellosos que quan tinc locures d'aquestes que vull fer un canvi o que necessit fer una cosa, pues m'apoyen, pues fantàstic, no? Perquè pues ells, pues el lògic, me van dir, pues tens una plaça en el principal que és teva, que te l'has guanyada tu tot solet, sense cap ajuda de ningú, pues lògicament no la tens que deixar perdre, però si tens l'eina de l'excedència i te pots agafar una excedència i ara puc fer uns anys viatjant pel món, pues imagina. Que després no sé què passarà, no ho sé, no t'ho sé dir. L'únic que sí que te puc... Qui ho sap? L'únic que sí que te puc dir és que estic molt feliç, que estic molt content i que es porten superbé i que me sent molt acollit, no només per l'empresa en si, sinó per tot el públic. Vull dir, al final saps què passa aquí? Que com us coneixem tots, estic viatjant amb artistes d'aquí, estic viatjant amb les seves famílies, estic viatjant amb molt públic que tenia molt bona relació i que, clar, ara venen allà i, pues, bueno, baratam, a més d'estar dins un teatre, pues, estem enmig de Marrakeix, per exemple, no? I és com molt polit. I després també té com un símil molt polit, perquè tota l'època de programar, clar, tu vivies una vida, jo sempre dic, jo he viscut molt la vida cap en banda, és a dir, nosaltres ara ja estèiem pensant que faríem per Nadal i que faríem el gener del 2026, no? Quan programàvem artistes, per exemple, pues volem tornar d'una Dulce Pontes, vinga, per novembre, i ara ja estèiem programant. Què passa? Que ara en l'equip de creació estem, venga, ¿qué vamos a hacer en noviembre? Argentina, y para el año que viene Japón, y Yunnan, y nos vamos a ir a hacer volem anar a Normandia, i clar, i és com al final, quina curiositat, és una feina molt similar, no? En més de programar espectacles culturals, programes viatges culturals, perquè al final hi ha un component cultural i tal, no? És a dir que no me puc queixar. I tant que no. No me puc és un somni. Sí, avant, té el seu, sí, i tant, perquè és responsable de la gent que dus, evidentment, que els viatges surtin bé, clar, que no hagin retrasos, vegades, que no es perdin les maletes... Clar, i a vegades tenim coses, vull dir que... Gent que no es posi malalta en el viatge, per exemple. Ahí estàs. Però, clar, per què estan tan contents o per què surten tan bé? Perquè tenim aquest equip meravellós que cuida molt tots aquests detalls, dur una persona amb ells dona molta tranquil·litat perquè bueno, pues, el que tu dius, pues, perquè al final un no es troba bé i necessita un antibiòtic i tu tal vegada li trobes i tal, i després li s'empalta. Jo, per exemple, vaig començar fent a Nova York. Jo a Nova York hi he estat 20, no me'n record. 20. I què és per tu New York? Pues mira, Nova York és... Jo, clar, hi vaig anar molt jove i me va fascinar, no? És a dir, jo supos que un al·lot que ja havia viatjat, perquè també es ve que gràcies a Déu, pues això, a casa meva també sempre que vull anar de viatge, he ahorrat, he fet feina, no sé què, i me'n vull anar a Londres, me'n vull anar a Berlín, aquí ja, i a casa meva, pues, hijo mío, viaja, ja ho saps, aquella frase de, pues viatja, que tot això que t'endús i la cultura que t'endús. I al final
Però clar, quan vaig arribar a Nova York és una ciutat subgèneris, no? És a dir, Nova York és el estado imperio, que diuen, no? És aquella ciutat diferent a tot el més. I és bé, Vull dir, jo, ara que ja estic viatjant a molts de racons del món, te puc dir que no hi ha res com Nova York, perquè... I és més, ara amb Trump i totes aquestes coses que hi ha, és que Nova York no és Estats Units ni siquiera, no? És a dir, és Estats Units, ja m'entens, però vull dir... Sí, ja, no és, que és un món a part. Dins d'Amèrica és un món a part. Efectivament, i que t'atreu? Pues això me va treure com les polillas a la luz, pues aquells llums de neon de Broadway, no? He tingut la sort de veure, no ho sé, 40 espectacles de Broadway, amb gent com, doncs mira, en el seu moment, des d'anar... ara ho volia dir molt ràpid, la bruja novata, Angela Lansbury, saps, te'n recordes? Sí. Pues des de veure l'Angela Lansbury fa molts d'anys, antes ja és morta mesquina, a veure pues, en Daniel Craig, a veure en Hugh Jackman ballar en uns escenaris de Broadway, a veure, ara la darrera vegada que hi vam anar vam poder veure un Otelo que hi havia en Denzel Washington, hi havia, grans artistes que, ostres, les veus allà aferrats i grans produccions de Los Miserables i de Wicked i del Fantasma de l'Òpera i Moulin Rouge, i després anar a veure òperes en el Metropolitan. Clar, jo tot això aquí és el que xerram es fa d'una manera superdigna que emociona, però després allà tot és superlatiu, no? Allà tot és a lo bèstia, a lo grande, a lo... Sí, ho sé. Saps? I clar... Bé, jo a New York no he estat, a Nova York no he estat, però sí vaig anar a Los Angeles i vaig estar als estudis, a l'Universal Studios, i allò, el que s'imaginen ho fan, jo dic, això és... Clar, no vas a dir al·lucines, és un altre món. Exactament. I la veritat és que tal vegada no te diré que sigui... Com a ciutat segurament, segurament no, sí, mentiria, com a ciutat ets la meva ciutat preferida i per això hi he anat tantes vegades, moltes per feina, moltíssimes, i altres doncs, per plaer. Però, per exemple, si te tingués que dir un lloc, Islàndia me va fascinar. Islàndia és la terra en construcció. És la primera terra, l'origen. Això mateix, l'origen és... Jo hi he anat 2 vegades veus? I penso tornar. Veus? I no te va... És a dir, a Cureiri, que ara potser suies no... Me sona de la cançó de Naitana. No, he estat, sí, però de passada. Vale, doncs a Cureiri és un fiord que està al nord, no? I nosaltres, la primera vegada que hi van anar per Sant Joan en el sol de medianoche. Uau. I clar, això volia dir que no es posava... Hi havia moltes hores on el sol ballava damunt la línia de l'horitzó, però no es feia de vespre. I jo un vespre que no podia dormir a les 4 de la matinada me vaig xicar i segut en aquell fiord que de repent va entrar una família de balenes. Uau. Que veia els xorros d'en fora, les muntanyes nevades darrere, aquell sol damunt l'horitzó, les 4:30 de la matinada, i jo tot sol, perquè els clients dormien, amb una gespa, i jo dic, allò va ser com, jo què sé, saps? Com una revelació, com una catarsis, perquè jo, que m'agrada molt la naturalesa, vaig dir, ostres, tio, això és el món? És a dir, això és el que tu has dit, això és el món primigènic. I ara tornem a veure aurores boreals, la primera setmana d'octubre, de Sunan el 8 d'octubre, tenim un viatge fantàstic, aposta, veurem tot el que es té que veure, però aquest és aposta per anar a veure aurores boreals. Pues jo de les 2 vegades que he anat, cap de les 2 he pogut veure l'aurora. No, No. Doncs tindràs que venir en aquest. No puc, perquè jo justament tens les vacances després, la segona quinzena. Ostres, Jolín, mira, hauria pessebre i baratant les dades perquè puguis venir. I Alaska quan aneu? I Alaska, els parèntesis aquest que te deia, és perquè, arrel de que, dels clients de Mallorca i tal, aquest Alaska no el feim aquí a Mo, acompanyaré uns clients de Mallorca, però sí que es ve que estem mirant si dins el 2026 feim aquest Alaska per Menorca. I aquestes coses de sa vida, d'entrar ja dins un món diferent, el món del turisme i tot això, que me'n puc anar amb aquest grup de Mallorca i, això sí, me perd Sant Jaume. I jo que soc tant de Sant Jaume, però tu també pensa una cosa, justament el dia que embarcam des de Vancouver és 24 de juliol, és a dir, que jo dia 25 de juliol navegaré per Alaska, però, el cor estarà aquí. Jo dic, no sé si em ven una botella petitona d'aquestes de gin xuriguer i demanar una llimonada, perquè jo poques vegades he viatjat que coincideixi en Sant Jaume. Una vegada vaig ser a Roma i també me'n record cridant a mon pare des del Coliseu, papà, gloriós Sant Jaume, perquè jo ho he vist molt.
però és una oportunitat que no puc deixar perdre. Fem un viatge fantàstic, anem a Seattle, a 3 dies a Seattle, després entrem a Vancouver, de Vancouver embarcam per Alaska fins a Anchorage i després, bueno, pues, imagina, Alaska és com... És molt bèstia. Sí, és molt bèstia. I clar, i aquest, jo dic, a més, com després, al novembre, anem a Argentina, fem un gran Argentina i fem tot el contrari, anem fins Tierra de Fuego, i jo tots aquests països m'atreuen molt tot això de gel, bueno, naturalesa, pingüinos, tal i qual. Clar, això de poder estar, si estiu a lo més, quasi el més al nord, que és Alaska, i després al novembre poder estar en el sud d'Argentina, i tot això gràcies a Viatges Magón. Vull dir que qui m'ho està sentint, que sàpiga, ara me sap greu fer propaganda, però és així, es pot atracar a les oficines de Viatges Magón, a la central estic jo, però tot així ja té oficines de Viatges Magón, que tenim un munt de viatges. Jo vaig anar l'any passat a través de vosaltres a São Miguel, a les Azores, a través de n'Helena, i és veritat que ho vaig passar molt bé. Sí, n'Helena va ser un paquet d'aquest format. Sí, no. La veritat és que estem molt contents. I saps què passa també? Que te dic una cosa que fem... És molt guai perquè van tenir un client fa poc que ens va dir «Ostris, jo no havia viajado nunca en grupo, sempre ens lo curràvem nosaltres i tal», diu, però bueno, ara ja tenim una certa edat i ens fa il·lusió viatjar en grup, diu, però el guai és que fas amics i mira si fem amics que ara, demà, tinc un dinar de 30 persones que van anar a Japó, bueno, no eren 30, però vindran familiars i tal, però van anar 20 i pico a Japó el mes de febrer i ara demà a Santo Tomàs fem un dinar i clar, això és molt guai perquè molts de clients a vegades venen en plan, ai, pues jo què sé, pues qualcú que s'ha separat o t'has quedat o s'ha enviudat o simplement a vegades inclús som-ho no vol anar o sa dona no vol anar a un puesto i dius, me'n valent i vaig jo tot sol, no? o amb una amiga. I resulta que després es creen unes amistats que, vamos, al·lucinaria la gent que es fa amiga i que després ve a un altre viatge, pues és que ens vam conèixer en aquell i ara ja viatgem juntes. Jo crec que això és un valor molt polit. I no? Tant. Un valor añadit, que diuen. Afegit, això mateix. Afegit, sorry. Això mateix. Les traduccions del castellà no molt bones. Qualque castellanada va bé, són del castell. I tant. Està molt bé. Bueno, Xavi, i ens queda, hem ratllat també d'Onda Cero, de la SER, i bueno, na Diana també va estar aquí a Ràdio Castell una temporada. Sí, és que na Diana és un amor. Jo tinc una amistat, bueno, arrel de la pandèmia i de tal. Amb na Diana ja ens coneixem, però vam fer un grupet amb na Diana, amb José Luis Portella de Cines, que molt vinculat al Castell, perquè en José Luis passava els estius al Castell i a més té família, cosina del Castell i cosins i tal, i na Alicia Pellaniz, que és una amiga meva de tota la vida, i jo i això, i bueno, van crear un grup molt eclèptic, així molt, una cosa molt tal, però no saps el que reiem, el que disfrutam, perquè, bueno, José Luis aporta tota aquesta sabidoria cinematogràfica, que és una enciclopèdia oberta, na Diana, que sempre té aquell somriure i aquelles coses que explicar, i na Alicia i jo, que a vegades som els més joves i rebem tota aquesta sabidoria, però, vamos, mos estimam un munt, amics d'aquests, tenc la sort de tenir molts de grupets d'amics, però ells quatre me les estim moltíssim perquè són part de la meva vida ja. I també tu destaques moltes les teves entrevistes, que un pilar molt important, que ja ho has dit des del minut 1, és la família. Bueno, això sense la família no hi ha res, en el sentit de dir, bueno, i saps què passa? Que els amics, en el fons, la família que elegeixes sí són molt importants, és a dir, si comença enrere, per dir-ho així, jo tinc unes amistats molt, molt fortes i molt que saben que m'atenen i jo sé que les tenc i qualcunes que mos veiem molt i unes altres que mos veiem molt poquet però que quan mos necessitam mos tenim, no? Però després al final la família, saps què passa? Jo per exemple, jo no seria qui soc ni hagués lograt el que tenc, per exemple, sense mon pare i mon mare, no? Però no només mon pare i mon mare, que són lògicament el pilar fonamental, la meva germana, sinó, per exemple, tenc concos, cosins, som una família tant sa Pons com sa Cladera, tots, és que no les puc nombrar tots perquè per un costat són 40 i per l'altre tal, però ja m'entens, tots som una família molt unida, que mos estimam molt i que bueno, amb els cosins, per exemple, amb Escladera fa ja uns anys que van reprendre a fer sopars de cosins en estiu i ara els cosins han tingut fills i bueno, tot és molt guapo i després també bueno, tots els que no hi són, l'avis i sàvia de cada costat, la tia Manola, que també és molt coneguda aquí, que tenia Casa del Mimbre, del papà,
que mos va deixar fa uns anys, la tia Mària, el concunito o el concu Miguel Ángel, però sempre han estat molt presents en la nostra vida i han passat molts anys i bueno, t'emociona perquè, saps? Més està en aquesta ràdio, perquè, per exemple, és una ràdio on pues, per exemple, en els concunitos se'l va entrevistar molt i tal, saps? És a dir que... Però, bueno, el polit és això, no? Que tota la família sempre està molt unida i sempre m'ho s'han respectat molt tots, per exemple, tant en la vida professional com personal, que jo crec que és molt important, no? És a dir, bueno, pues això, pues tots han tingut el nostre i cada un ha pogut fer la seva vida com ha volgut i tots els concus i tots els cosins han acceptat les vides de tothom, no? I crec que aquesta cosa d'unitat i de família és molt polida i tal vegada pues, hi ha cosins que no ens podem veure molt o hi ha concus que ens veiem menys però que estan, que jo sé que aixeques d'una manera telèfon, estan. Sí, estan allà, no? Tant de per un costat com per de l'altre. És que jo no puc triar ningú perquè me les estim tots a tant que tant en els ponts com en l'escladera que és com impossible, no? I damunt, jo, clar, dins la meva família, damunt de tot, hi ha mon pare i mon mare que m'han ensenyat pues, a respectar, és a dir, a que meva ha estat una casa on sempre ha entrat tothom, sigui d'on sigui com sigui, mai ha hagut una paraula en contra de cap tipus de col·lectiu, ni de gent, ni de res, i clar, i com a fi, quan arribes als 45 anys que tenc i veus l'educació que t'han donat, clar, pues, hombre, pues clar, t'emociones perquè dius, és que jo si sóc tot això és afortunat. Sí, i respectant i sóc tan així, pues és perquè he tingut una educació que m'ha fet així, és a dir, que això, vamos, agraït no, bueno, ja saps. Ja no t'ho vull dir res més, perquè jo ja t'ho he dit, hi ha hagut un moment de l'entrevista que t'he dit soc un llorica. Pues no passa res, sí, per la gent que no te veu, ja té els ulls plorosos, evidentment, es noten la veu, la gent que sap escoltar ho nota, i bueno, Xavi, quina és la imatge, què és el que més t'estimes del castell? Uf, mira. Ara estem escoltant els grallers per el carrer. Pues mira, saps que té el castell? I t'ho dic de debè, ara, això, perquè a més que ho sent així, ho diu que se sang. Quan viatges tant pel món, jo sempre li dic a tothom el mateix, Jo dic, és a dir, el millor puesto per viure és Menorca, i el millor poble de Menorca és el castell, és que ho dic sempre. I quan m'enduc gent de tota Menorca, quan diuen, de Mo, dic, no, jo soc del castell, alerta. Tens un poc el cor dividit, jo vi que a Mo... No, i a part, jo, per exemple, viure al castell, te l'estimes al castell, però jo dic, vaig a casa meva, i quan jo dic, i si estàs de viatge, casa meva és Menorca. Claro, clar, efectivament, jo tinc la casa en el centre de Mo, vull dir, vic en el centre de Mo des de fa, no sé, 14 o 13 anys, però jo soc del castell i m'estim molt Mo i celebro les festes de Mo quasi com les del castell, càsic, perquè com les del castell no n'hi ha cap. I per jo el castell és Ca les Fonts, per jo el castell és la plaça de l'Esplanada, per jo el castell és anar a comprar pa. Me'n record quan era petit que anava aquí a Can Apac a comprar pa, que l'avi me donava una bossa de tela i me n'anava a comprar pa, i és banderetes i la música que sona de fons, grallers i família i abraçades i terra, i bueno, el castell és pues això, i la gent. Al final el castell què és? Mira, el castell vale, això és com tot. Tu, de repent, passa una cosa i se lleva tota la gent del món. Vale, seria el castell. Bé, estaria allà, el poble del castell. Però qui li dona vida? Qui fa que el castell sigui el que és? La gent del castell, les associacions, la gent que fa feina altruistament, perquè hi hagi grallers, perquè hi hagi gegants, per l'associació de veïns, per la gent gran del castell. El castell és la gent. Evidentment. I Ràdios Castell. També. Que quants anys fa ja Ràdios Castell? Crec que va començar el 83. Pues imagina, Ràdios Castell jo que m'agrada molt la ràdio, és una ràdio que crec que mos té que donar un orgull en el poble, perquè jo crec que no hi ha cap poble municipal, no? Veus? I això, i que vosaltres vingueu aquí també, pues això és el castell, no? Aquesta sensació de poble, de gent,
Que te tenc que dir. Que faré un fragmentes per el programa aquest, del que acabes de dir. Molt bé. Bueno, si hi ha gent que està escoltant i vol saludar o dir qualsevol cosa en Xavi, pues, el telèfon de Ràdios Castell està obert, el telèfon és 971 36 85 63 i nosaltres continuem xerrant. O sigui, si voleu cridar, cridau, i si no, pues, Bueno. ratllem un poquet més Sí. i escoltam un poquet de música. Açò, quina música t'agrada escoltar? Jo he vist que moltes coses que tu comparteixes està el Guitarrita de la Fuente. Bueno, en Guitarrita de la Fuente és una... Ui, vinga. Molt bon dia. Bon dia. Mira, soc la Mari. Bé, soc la Mari Moya. Hola, Mari. Escolta, és que les meves filles no ratllen més que de tu. És que, Mari, tens unes filles, totes. Que sí? Tens unes filles que són... També tens un fill, ho sé, però... I també és un sol, perquè també el conec. Però és que les teves filles... Jo he tingut la sort de... Bueno, ja mos coneixíem, però els 2 viatges que vaig fer amb elles, tu no te pots imaginar el que vaig jo riure i el bé que m'ho vaig passar, perquè són un sol. Elles també, No. Només ratllen de tu. Bueno. I miren a veure quin viatge poden tornar a fer. I jo els retorn. Mira, l'altre dia xerràvem per WhatsApp i jo li vaig dir que la senyorava, li pots dir, perquè van dir, bueno, si de moment no viatjam aquest estiu tenim que fer un sopar o tenim que anar a veure-nos perquè de debò que sou meravellosos. I elles que s'he vist que també de sa mare, vamos, la madre por bandera. Bé, m'atreviria encara, però ja tenc anys. Bueno. I elles ara no són na Mònica i na Fer, són a Palma. Veus? Però a més deien, ai, si poguéssim fer, si poguéssim... Dic, bueno, però aturau, sort que tenen feina i mira. Clar que sí. Però t'apreciem molt, molt t'apreciem. Jo vos conec de fa molts anys, també ta mare, tot, i molta sort en tot. Moltes gràcies, jo també us estim molt, una abraçada fortíssima. Gràcies igualment, adéu. Adéu. Bon, la Mari Molla. Sí, quina família més polida. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Ara. Sí, perdó, és que havia posat el cué. És que fa molt d'anys que no el veia ell. El teatre sí que el vaig veure unes quantes vegades. Bé, escolta, jo no sé si me coneixeràs, crec que sí, però bueno. Jo són la mare d'en Freddy, que és l'edat teva. Sí? Sí, ja sé qui és. I la Lucrècia. De Lucrècia, però fa molts anys que no mos veiem, amb això té raó. Fa anys ara que no mos veiem, però sí que sé qui és i estic molt content de sentir-la, que està bé, que es troba bé. Bueno, torcega. Bueno. Ja vaig perdre el meu amo també, ara fa... Sí. I bueno, sí. Però tinc una neta i un net que val pessetes. I això que no és el més polit del món, al final, Moltes gràcies, m'ha fet molta il·lusió sentir-la. Jo tota la teva família la conec molt, i sempre que et veig, diguem, i és el que tu dius, la família no la triam. Però els amics sí, els amics te podem triar, I en canvi la família, si per poc que poc, pues jo també venc tota la meva família, que em vaig tinguent ja menys, però bueno, que veus, sempre mos han ajuntat i mos han agradat i mos han fet. Això és el més polit. Ah, que sí? I tant que sí. Estic molt contenta que facis tant de viatge. Llàstima poder jo viatjar tant. Jo me l'enduria, li puc assegurar, la ben cuidaria, me la posaria de vora i la duria on volgués. És que no... Però saps què passa? Que no hi veig gaire i no xal, anant de viatge ara ja. Bueno, es cuidi molt, sobretot, Que tinguis molta sort i molta salut per tothom. Moltes gràcies. I tu també, Bedevina. Gràcies. Vinga, un beso, adéu. Hola, bon dia. Bon dia, soc de Juana. Hola, Juana. Tu me coneixes, Xavi? Juana, abans que me diguis apellido. Pots dir. Venim en plaça per meu amo, però jo soc pots dir. Sí, que sé qui és ara. Com està, Juana? Bueno, estem, bitxo. Bueno,
L'important és estar, diuen, o no? Sé que el meu àlbum que va quedar seu ara i a mitjans en plaça, que el coneixes? Sí, me sona, sí. El meu fill era en Pep i no el coneixies tu? Sí. És de l'edat teva, 48 anys té ara. Sí, més o menys. Jo sóc un palet més jove, però sí qui és. Sí. Bé, Jo t'has que us coneixem. estic molt content de sentir-la. I doncs, pues jo ara vaig tenir una caiguda la setmana passada i estic un poc sostesa. Però bo, ja tenc molts anys i tot això m'ha fet. Bueno, però M'ha veure... agradat molt el programa, m'ha agradat tot. Moltes gràcies. Estic curant molt és en Biel En Biel. i en Pedro. I en Pedro, sí, el meu cosí, suposo. Estem cosí? Jo vaig fer feina amb ells, i som mirant tots dos. Pot ser, bueno, tinc un concosí i un cosí, sí. En Pedro i en Biel, que fa feina aquí a Magón. Ah, sí, vale, me deia d'en Biel, sí, d'en Biel de Magón, sí. Ell ha estat molts anys allà, això mateix, sí. Vam fer feina junts, som mirant uns quants anys. Vale, ara l'entenc. Anys enrere, però ja han passat molts. Jo tenia 14 anys que vaig començar allà. Bueno, estic molt content de sentir-la. Se cuidi, una abraçada forta. A Golfos també, heu fet un programa meravellós. Gràcies. Gràcies. Adéu, una abraçada. Adéu. Bueno, Me deies en Guitarriga de la Fuente? sí, no sé si se ratllarà. Després escoltarem una. Bon dia. Hola, bon dia, Xavi, som la tia Present. Ai, tia, què Com tal? estàs? Molt bé, Bé, que mira, content de sentir-te. T'estava escoltant. Avui me toca guàrdia que les monges i t'estava escoltant. Ai, doncs estic molt content de sentir-te, veus? Jo també. Ja saps que us estim molt. Es com que està bé? Escolta, sí, bé. Allà està. Bueno, pues estic molt content de que m'ho sentis. T'envio un beso molt fort i donaré un beso a Esconcu. També, gràcies. Adéu. Adéu. Sa tia. Que mona. No, pues que resulta que estic supercontent perquè m'encanta en Guitarriga de la Fuente i t'anava a dir que ve aquest estiu a Menorca. Ah, sí que ho he vist en el diari d'avui i tu també ho vas compartir. Sí. Hola, bon dia. Hola, bon dia. De qui xerram? Volia saludar en Xavi. Sí, Hola, bon dia. Hola, Xavi, com estàs? Molt bé. Fa molta estona que no t'he vist, Però me digui qui és, perquè aquí se sent tant així que no sé... Mira, jo t'ho explicaré. Jo som filla de cosina de ta mare. I som nanida. Vale, sí, ja sé qui és, així. Venia que teu, que venia que teu, no te'n recordes? Sí, que me'n recordo ara. Que Esperança. Sí, això mateix. I com esteu? Perquè fa molt que no us veig, I tant, com fa que molt que no mos veiem. I esteu bé tots? Bueno, regularcito. Bueno, però jo sempre dic el mateix, mentre naveguem, un poquet... N'hi ha que ja no poden navegar. No, bueno, però els qui no poden navegar, jo sempre dic el mateix, almenys mos queden les coses bones, que sí? I els temps, també, perquè si visquéssim el que patim els primers dies seria horrible. El que passa és que després els temps, gràcies a Déu, mos dona una visió i una perspectiva diferent. Arriba que se'ls passa, però bueno. No, però clar, però és difícil, però almenys quan ho recordam encara hi són. Jo sempre dic el mateix, jo m'agrada molt xerrar de que ja no hi són perquè crec que és una part de que queden entre nosaltres, no? Que és la part aquesta polida, de que seguesquin, de seguir xerrant. Mos tenim que quedar amb això, Sí. Estic molt content de sentir-la. Ja et dono els recordos de ta mare i a ton pare. Vinga, de part seva, una abraçada forta. Ara fa més d'un mes que no t'he vist. I doncs, bueno, tresquen, però poc, van i venen. La darrera vegada que vaig ratllar tots dos. I doncs, vaig veure que estan bé, però bueno. Sí, tots tenim les nostres coses, però gràcies a Déu no mos podem queixar, com dèiem. Tu que estàs bé? Sí, jo la veritat és que gràcies a Déu estic bé, navegant també, I no poc. I no poc. Gràcies, una abraçada. Una abraçada igualment. Adéu. Adéu.
Pues sí, ve aquest estiu en el Festival de Música de Mercadal i és un artista que el vaig descobrir fa un parell d'anys i és un artista jove, emergent, i és cantautor perquè al final ell fa les seves cançons i la veritat és que m'encanta i mira, i ve passar estius a Menorca. És curiós, no tot l'estiu, però ve a temporades a l'estiu i jo el vaig descobrir un poc així, perquè tinc un amic que el coneix i em va dir, escucha este artista Guitarrica de la Fuente, i bueno, me va agradar tant que a Valladolid tinc amics que hi vaig molt i vaig anar a veure-lo a Valladolid i vaig anar a veure-lo a Valladolid i me va encantar, té un directe preciós i bueno, i ara me vaig alegrar un munt perquè vaig veure que venia a Menorca dia 4 d'agost, és a dir, que concert imprescindible. És bé que és una música tota vegada més jove, amb el sentit de dir que està molt de moda entre la gent més jove, però bueno, la veritat és que això m'agrada molt. I a més versiona cançons, té un parell de cançons, en té una d'en Julio Iglesias, a mi manera, versionada i tal, bueno, un artista per descobrir, per dir-ho així. Bueno, és que estic cercant música d'ell. Jo tinc una molt antiga, bueno, de l'any 2018 més o menys, que quan van fer una cançó amb Natàlia Lacunza d'Operació Triunfo. Aquesta que t'agrada, tu també, que és una nana triste? Sí, aquesta, ell canta aquesta, crec, o no? Sí, crec que la va escriure ell. Sí, i la canta amb ella, és preciosa aquesta cançó. Sí. Bueno, Xavi, alguna cosa més que jo no t'he demanat de la ràdio, de lo que escrius? No, que tot ho faig amb el cor, que tot ho faig intentant sempre veure la vida amb aquest costat positiu, encara que tots tenim les nostres coses, està clar, i que sobretot donar-te les gràcies perquè m'he sentit molt còmode com a casa. És que estàs a casa teva. Moltes gràcies. Feia anys que no venia i venia a Ràdios Castell i sempre sempre t'il·lusiona que te convidin a casa i a xerrar una estona i per això ha estat, quan me vas avisar l'altre dia que mos van trobar justament al Castell i me vas dir, jo de primeres vaig pensar, no sé si podré portar-te molta cosa, però bueno. Jo penso que sí, tens una vida molt rica, tant a nivell de teatre, a nivell de meteorologia, de tot el que saps del clima, per exemple, també ara com a director comercial de Mabon, sí, és bé que... I viatjant sobretot, perquè qui viatja també et trobes amb altres cultures, altres problemes diferents, que vols que no te va obrint un món diferent. Sí, no, la veritat és que sí, jo crec que és important tenir una visió global per després, valorar el que tenim, sobretot que som molt afortunats de viure aquí i de tenir aquesta ràdio, és a dir que... Sí, la veritat és que sí, i gràcies a tots els grups que han passat per aquí, com a teatre principal, vull dir, diferents polítics i que això sempre s'ha conservat, menys mal. Moltes gràcies i també moltes gràcies a tots els que mos han sentit i que mos han cridat i res, que una besada i una abraçada per tothom i una forta per tu i per tota la família de Ràdios Castell que ho estic molt agraït. I una altra per tu i per la teva família. Moltes gràcies, Xavi. Adéu. Adéu, bon dia.